Apropeu-vos, no mosseu, ho podeu vindre més a prop. Nois, hem de cabre tots, endavant. A veure, quina part que poseu-vos aquí no s'ho entenent, Ui. Així, va, anem a apropar-nos. Molt bé, anem a apropar-nos perquè som molta gent, si no ens veurem tots. Obre les càmeres, sisplau. Nois, apropeu-vos, sisplau. Fem tots un moment, A veure, passo, a veure, aquí. A la de 3, heu de dir tarraconins, A la de 3, tots junts. 1, 2, 3, tarraconins! Feu així com un... Va, la de 3 és divertida. 1, 2, 3. Ara que sols, Bon aplaudiment del Karate Club Xuto. 3, no us moveu, perquè en 3, 5 minuts 10 amb el pinganillo, exhibició de teclat màgic i beat dansa. Us veia ara, res, el canvi i torno. Fins ara.